Hem vingut a Lleida per conèixer la Fundació Vallpalou, creada el 2008 per fomentar l'art i la cultura i amb un especial interès en la promoció de l'art contemporani. La Fundació s'ocupa de catalogar i de donar a conèixer l'obra de la fundadora, l'artista Teresa Vallpalou, i des del 2016 realitza tasques d'assistència social i de reinserció sociolaboral. Per conèixer millor aquest espai, som aquí amb la Pilar Parcerisses, la directora d'exposicions de la Fundació. Pilar, què ofereix aquest espai a Lleida? Bé, aquest espai diríem que és un espai intermig entre els diversos espais d'exposicions de Lleida. Per exemple, tenim la Panera, que ofereix un espai per a artistes emergents. Tenim el Museu Morera, que és un museu històric per centralitzar tota la creació d'avantguarda històrica de la ciutat de Lleida i de tota la província. I tenim també unes col·leccions privades importants a Lleida. Llavors, la Fundació Vallpalou en aquests moments se situa, diguem-ne, en aquesta equidistància entre el que és l'art emergent i, d'altra banda, un centre com és el Museu Jaume Morera, que és un museu històric. Ens hem plantejat en aquest moment debatre què és el que ha succeït en les dècades dels anys 80, 90, en aquesta temporada que jo estic en aquest moment dirigint, i plantejar-nos quins valors es poden consolidar d'aquell moment. És a dir, quins valors en aquell moment van ser emergents i, passat un cert temps, que són 20 anys, 30 anys, què proposem en els museus perquè aquests valors es puguin consolidar a un altre nivell. Ara mateix a Catalunya hi ha un bon nombre de fundacions amb caràcter artístic, com la Fundació Soriguer, aquí a Lleida i a Balaguer, com la Fundació Margarita de Montferrato, també a Balaguer, o Cal Pardal a Agramunt, i vosaltres mateixos. Quin paper creus que jugueu les fundacions en la difusió de l'art contemporani al territori? Bé, el territori no està molt ben dotat d'estructures museístiques ni d'estructures de centres d'art. Llavors, les fundacions privades, vinguin d'on vinguin, és a dir, poden tenir un fundador o fundadora, diguem-ne, com és aquest cas, un artista, que donen l'opció, amb generositat, que en el territori hi puguin passar coses. Jo crec que s'han d'aprofitar els mitjans que en aquest moment, privadament, algunes persones generoses del nostre país tenen la voluntat de promoure l'art contemporani i també donar opció a lligar la història amb la contemporaneïtat.